Com esteu? S'acosten alguns canvis de temps, no tant a curt termini com sobretot a mitjà i llarg termini, que poden ser interessants i que ens comportaran canvis de temperatura i també fins i tot algunes pluges. Ens estem mirant aquests mapes de pressió. En un primer moment cal fixar-se en aquesta petita taca verda que apareix al Mediterrani de cara a la matinada de dijous, primeres hores de dijous sobretot, que pot comportar aquest aire fred en altura una certa inestabilitat i alguns ruixats que sobretot han d'aparèixer sobre el mar, però que poden fregar puntualment la costa. Si avancem en aquesta animació de mapes de cara a l'inici del cap de setmana, el que destaca és aquests colors ataronjats que indiquen una entrada d'aire càlid de cara a l'inici del cap de setmana llarg i, per tant, tindrem l'arribada d'una pertorbació que serà càlida i que ens portarà una pujada de les temperatures, algunes pluges i un canvi de temps també segurament acompanyat de vent. De seguida ho desgranarem tot i, més enllà d'això, de cara a la segona part del cap de setmana llarg o, sobretot, ja més aviat la setmana vinent, probablement una entrada d'aire fred contundent que afecti sobretot l'oest d'Europa, sectors del Regne Unit, també de França, i que ens acabi arribant també al nostre àmbit i que provoqui, per tant, un inici del novembre bastant fred. Això és el més probable, grans tets, aquests tres capítols del temps. Ens mirem ara més, ja de forma més desgranada, aquests diferents mapes. Comencem pels mapes de precipitació acumulada prevista al continent europeu i per veure, en aquest cas, com sobretot la borrasca que ha d'arribar a l'inici del cap de setmana afectarà especialment el nord-oest de la península, on s'esperen pluges molt abundants en sectors de Galícia, nord de Portugal, també en altres sectors del nord-oest de la península Ibèrica, mentre que, com esteu veient, al Mediterrani aquestes pluges seran bastant més puntuals, però sí que poden ser una mica més destacables al Pirineu. De seguida ho veurem. Mirem-nos mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores en aquest cas, i el que veurem és que ja de cara a aquesta matinada, matí de dijous, el que veureu és aquesta taca bastant vermellosa que indica probabilitat alta de pluges sobre el mar, bàsicament, però no descartem que matinada, matí de dijous, ja aparegui algun ruixat en alguns punts de la costa o de cara a la tarda també fins i tot en algunes comarques de Girona. En tot cas, fenòmens aïllats puntuals també podrien afectar de forma bastant testimonial sectors de les Balears, però en tot cas sembla que no passarem de temps insegur i que en tot cas les clarianes predominarien encara la majoria d'indrets de cara a dijous. Si avancem en aquesta evolució de mapes per trams de 6 hores de probabilitat que arribi a ploure, el que veureu és que el dissabte sí que augmenten clarament aquestes possibilitats de pluja, sobretot a l'oest, en comarques del Pirineu, Prepirineu, també sectors de Ponent, i especialment sembla que és a última hora de dissabte, de cara al vespre de dissabte, matinada de diumenge, quan és més probable que arribin algunes pluges que puguin ser una mica més extenses. Difícilment seran gaire abundants fora del Pirineu i Prepirineu, però probablement acabin deixant com a mínim algunes gotes o algunes pluges poc abundants a la majoria de comarques. Com esteu veient, sobretot oest, sectors centrals, menys probables cap al nord-est, cap a les comarques de Girona. Si avancem una mica més en aquesta evolució de mapes, veureu com de cara a la resta del cap de setmana llarg continuen havent-hi possibilitats d'alguns ruixats al Pirineu, però en canvi la resta més aviat tendirien a disminuir ràpidament i per tant no esperem un cap de setmana llarg amb moltes pluges. Sí que el dissabte pot haver-hi alguna tongada de pluges, però no sembla que hagi de ser la tònica general dels 3 dies. De fet, si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure amb ganes, en aquest cas, més de 5 litres per metre quadrat, ens ho mirem ara per dies, per veure dissabte i diumenge, i fixeu-vos com és clarament en aquests sectors del Pirineu i Prepirineu, on pot haver-hi algunes precipitacions més abundants que puguin arribar a deixar 10-20 litres per metre quadrat, potser fins i tot més, ho haurem de seguir, encara estem a dimarts, però que en canvi la resta hi ha poques possibilitats que arribi a ploure amb ganes, potser en alguns sectors de Ponent, algunes comarques de les Terres de l'Ebre, però ho haurem de seguir, en tot cas, tot això de cara als dies vinents. Més enllà d'aquesta possibilitat d'algunes precipitacions, sobretot a l'inici del cap de setmana llarg, que hem de parlar també dels canvis de temperatura, mirem uns mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents. El que veureu és que aquests dos pròxims dies més aviat ha de baixar una mica el termòmetre al migdia, especialment en sectors de la meitat est, comarques de Girona i Barcelona especialment, no un gran canvi, però sí una mica més fresc l'ambient al centre de la jornada. De cara a l'inici del cap de setmana, dissabte, amb l'augment dels núvols, baixaria la temperatura diurna, i de cara a diumenge, dilluns, en canvi, podria pujar de forma clara i per tant podríem arribar a la castanyada amb temperatures altes per l'època al migdia, però també especialment a les nits i matinades, que seran, insistim, les del cap de setmana llarg, molt probablement bastant més suaus que no pas les dels últims dies. No veiem aquí aquests mapes ja de la setmana vinent, però cal tenir en compte aquesta baixada molt probablement de la temperatura després de Tots Sants i de cara a bona part d'aquest primer tram del mes de novembre. I per últim parlem també dels cops de vent de cara als pròxims dies, una mica de tramuntana en aquestes pròximes hores, però a més aviat poc destacable. I sí que serà més destacable el vent de Garbí, entre Garbí i Ponent, en l'inici del cap de setmana llarg, sobretot a les comarques de Girona, entre al voltant de dissabte especialment. Ho anirem seguint, però sembla que aquest canvi de temps, més enllà d'algunes pluges i d'aquesta pujada de temperatures, també comportarà algunes ventades. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.